Dissabte passat, 18 colles geganteres i les dues escoles de primària del poble van fer una cercavila de gegants en memòria de Pere Ràfols, qui va morir l'any 2020 i va ser cap de colla de l'entitat. Pere Ràfols va estar molt implicat en el món geganter català. Hi van venir uns 40 gegants, com per exemple els de l'Arboç, Sant Pere de Vilamajor, Sant Joan de Vilatorrada, Sagrada Família i moltes colles del Maresme. La cercavila va sortir de la zona del pavelló de dalt i van baixar per Cal Aranyó fins al Panegai, davant del lloc on vivia en Pere i on es va fer una ballada. Després, van seguir fins a la plaça de l'església, on es va fer el fi de festa amb parlaments de record. En Pere odiava aquests parlaments, per tant, per mi el millor parlament que es pot fer per en Pere és que tots i totes li fem un aplaudiment ben gran durant 30 segons. Gràcies, Pere, gràcies. En nom de Repla Gegants, volem agrair la dedicació que en Pere Ràfols ha tingut en l'àmbit de la cultura popular. Tot va començar en una trobada familiar, on en Pere em preguntava com anaven les sortides amb els gegants. Sempre deia que li faria gràcia provar-ho, i un dia no s'ho va pensar gaire. Pere, t'estimem. Pere, falera, falera gegantera. De la Laura, de part de l'Aleix i de la resta de la família, us volem agrair aquest sentit homenatge al Pere. Si aixequés el cap per veure aquesta reunió de geganters i de gegants, de ben segur que se li posaria la pell de gallina. Avui he vingut en nom de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya. Ens va deixar un forat molt gran dins els nostres cors, però segur que estarà dins de les nostres ànimes, sobretot les ànimes de les colles de les quals ell va ser portador. Unes colles geganteres que, a més tenim veïns i veïnes d'Arenys Amunt, veïns i veïnes petitets que són de les escoles. Això és una molt bona notícia perquè tenim planter i tenim futur. Moltes gràcies per ser aquí avui a Arenys Amunt.